Carretera i dron a Lorca. Diuen que visitar-les llegiu un llibre d'història. Comencem pel centre monumental, la plaça d'Espanya. L'església de Sant Patrici del 16 i 18, renaixentista i barroca, és el temple dedicat a Sant Patrici més important d'Espanya. Està declarat Monument Històric Artístic. Continuem a la plaça. Hi ha la voreta. Hi ha l'Ajuntament. Un edifici barroc del 17 i el 18, bé d'interès cultural. A prop, la casa del corregidor, de finals del 18, ara és la seu dels jutjats. I continuem fins a la casa dels Mula del 18, barroca. Anem cap al Museu Arqueològic Municipal, fundat el 1992. Dóna vida a la casa del Salazar Rosso del 16 i 17, rehabilitada per fer de museu. El recorregut és impactant. Mostra la història de Lorca a través de col·leccions arqueològiques que tenen un fil conductor temàtic molt clar, rigorós i atractiu, també de temps, que ens fan endinsar-nos en la prehistòria i la història de la ciutat des que hi va haver els primers habitants fa 30.000 anys, fins al final de l'edat mitjana. És realment un gran llibre il·lustrat. Amb sorpresa inclosa, perquè hi ha monedes de l'antiga Ilerra. Continuem cap al claustre del convent de Santo Domingo del 17, renovat fa poc. Crea un conjunt monumental amb el Museu de Brodats del Pas Blanc que hi ha a la vora. I anem a l'església de Santiago de Lorca, és barroca del 18, construïda sobre una ermita del 15. L'arquitectura interior és senzilla, harmoniosa. La capella de la Immaculada Concepció és preciosa, una talla de fusta del segle XX. L'altar major, el Santiago Apòstol, talla de fusta policromada, també del XX. El sostre que té damunt és senzill però impactant. La capella del Cor de Jesús és calma, puresa, com tota l'església. Entrem al Palau de Guevara. En diuen la Casa de les Columnes, barroc civil del segle XVII, bé d'interès cultural. Per Nadal hi vam trobar el Belém municipal més gran de la regió. És una passada. 36 metres quadrats, ple de maquetes d'edificis històrics coneguts i no coneguts per nosaltres. Més de 500 figures, plantes, arbres, de tot. Una tradició que va començar, diuen, el 1998. Continuem a l'església de Sant Mateu, barroca, començada a mitjans del 18 i acabada el 19. La façana és molt bonica. Passem pel Palau dels Comtes de Sant Julià, del 17, reformat al 18 i el 20. A la vora hi ha el casino del 19, bé d'interès cultural. I anem al Teatre Guerra del 19, el més antic de la regió de Múrcia. I continuem per les places. La plaça de Colón, icònica amb l'escultura de les abraçades, la font dels Tritons. Totes les places contenen història viva, com la brodadora de la plaça de Concha Sandoval. La muralla de la Mercè en recorda que aquí hi havia un mur continuat de defensa i protecció de la ciutat. I pugem cap a l'església de Sant Joan, d'origen medieval. Estava en plena restauració per ser, com diuen, un centre per a la investigació i promoció del patrimoni monumental de la ciutat, també l'arquitectònic. És un punt estratègic. Observa tot des de dalt. Continuem pujant cap a un altre punt de referència, el Parador. Situat en una serra elevada, des d'on mira tota la ciutat i l'horitzó, comparteix ubicació amb una altra joia local, el Castell de Lorca. Tots dos creen un espai de cultura, d'art, d'història i zones de turisme, lleure i d'esbarjo també. Des d'aquí dalt, les vistes són espectaculars i més encara a vista de dron.
és més de prop? El Castell de Lorca. En diuen també la Fortalesa del Sol. Una fortalesa medieval construïda entre el 9 i el 15, activa fins al 16, es va tornar a utilitzar durant la Guerra de la Independència. Monument històric nacional. Un dels castells més grans d'Espanya. 640 metres de llarg, 52.000 metres quadrats, un perímetre murallat de 1.426 metres. Té 2 torres, però aquesta, la Torre Alfonsina, o Torre de l'Homenatge, és de visita obligada. Des d'aquesta perspectiva s'entén el valor estratègic del castell. Diuen que la ciutat era inexpugnable, s'entén vist des d'aquí dalt. L'espai ara té zones de lleure i diversió. Però el més important és seguir el viatge per la història que t'explique cada racó de l'exterior, cada pam de serra. Però sobretot la que mostri la Torre Alfonsina. El rei Alfons X la va fer construir al 13, damunt de les restes d'una torre islàmica. Té 31 metres d'alçada. Les bòvedes i l'estructura interior a diferents nivells la fan un lloc atractiu, un pou de coneixements. Les 114 escales et van portant per una didàctica ruta d'arquitectura, art, història, present en diferents alçades, sales i espais que et van pujant fins dalt de tot. I aquí dalt tanquem el llibre d'història de Lorca, ens l'emportem.